Foc que crema des de divendres al migdia a prop d'Andratx. Aquesta que veuen aquí és la imatge de satèl·lit que es veia abans d'ahir i aquesta és la columna de fum que provocava. Això és de divendres, insistim, però aquesta última nit el foc ha revifat i ha afectat gairebé una quarta part del Parc Natural de la Serra de Tramuntana. Fins ara ha cremat unes 1.800 hectàrees i l'evolució del foc depèn de la direcció en què bufi el vent, que pot canviar en les pròximes hores. Margalida Solivelles, bona tarda. Sí, efectivament, és així. Aquí ja es reconeix, des del centre del comandament, ja se reconeix que depèn de la sort d'on bufi el vent. Per exemple, anem a explicar, el govern balear fa poc més de mitja hora ha donat a conèixer una nota que donava versions optimistes del foc per la part que corresponia a Estellencs, que allà ja s'havia estabilitzat i que estava a 1 quilòmetre del poble, la qual cosa no afectava les flames. Però, com dèiem, el que ha passat aquests 2 dies és el següent. Durant el dia el foc s'estabilitza mínimament per al gran treball del gran dispositiu de tota la gent que està fent feina. Del dia, dèiem, les versions són optimistes, les previsions, però després a la nit el vent canvia i trenca totes aquestes previsions, per la qual cosa no se vol donar cap previsió fins a saber què és el que passarà aquest vespre. Com dèiem abans, a Estellencs a poc menys d'1 quilòmetre s'ha aturat el foc, però això no significa que els veïns puguin tornar a casa seva. De moment encara continuen desallotjats del poble, una bona part al poliesportiu d'Esporles estan cansats, però tranquils, perquè els han informat que el desallotjament era per causes preventives, perquè no hi hagués intoxicació.